Amb la victòria de Meloni a Itàlia, a les ONGs que realitzen rescats humanitaris en alta mar se'ls obre un forat negre al Mediterrani. Denuncien que amb el nou govern italià de la ultradreta aquestes operacions de rescat seran molt més difícils. Les ONGs de rescat humanitari han dut a terme més de 40 missions al llarg de l'any. Salven la vida de migrants que no han dubtat en deixar-ho tot al seu país d'origen per a buscar a l'altra costa del Mediterrani una vida millor. Segons aquestes organitzacions, la nova situació política a Itàlia dificulta encara més el procés de rescat. Las expectativas son o que nos darán dificultades para desembarcar o si una vez que hemos entrado en Italia pues nos harán unas inspecciones que intentarán detener los barcos. Passar molts dies dins de la nau de rescat a l'espera de baixar a port pot provocar situacions de desgast. Estas personas llevan ya varias devoluciones en caliente, la mayoría de los casos han sido devueltos ya 4 o 5 veces que están intentando salir de Libia. Y en ese caso y en ese sentido pues son bastante suspicaces. El port de Borriana és el port base d'estos barcos solidaris. Així es reparen, es posen a punt i la seva tripulació carrega aliments i material sanitari per a després tornar a eixir al Mediterrani i salvar persones. La situació que es pot donar a partir d'ara pot fer que aquestes embarcacions passen molt més temps amarrades. Inventar el màxim de defectes, realitzar uns partes i que les embarcacions es tinguin que subsanar. En Itàlia no deixen subsanar-los perquè no es deixen entrar a port, en el qual tenen que vindre a Borriana. La legislació internacional obliga a traslladar les persones rescatades a un port segur.